professor de l'ECCIAT, el que ho fer, i també som membre de la cerca l'ITEM, i bueno, anem a fer una xerrada sobre la comunicació i publicació de la recerca en el nou paradigma que tenim actualment, a internet, sobretot les tecnologies 2.0. Primer de tot, bueno, crec que és important doncs, recordar una mica què és la publicació científica. La publicació científica és la nostra expressió com a investigadors perquè ens reconeguin el treball que hem fet. També és l'única forma d'obtindre el vistiplau a la comunitat científica, o sigui, que ens acceptin com a científics, i també és una bonica manera de dir que és la forma de garantir que la ciència arribarà a la següent generació de científics. Diguem-ne que si ho escrivim o si comuniquem els nostres resultats, doncs les següents generacions coneixeran el que nosaltres hem fet. Però també hi ha, diguem-ne, que seria la part fosca de la comunicació científica, que és necessària, que diguem que és obligatòria per les convocatòries competitives, per demanar projectes, per acreditacions, per concursos de places, etc. Hi ha dues formes de comunicar científicament. La forma tradicional, que són les publicacions en congressos i revistes, i els nous models, que serien els models per internet oberts, de comunicació més ràpida que tenim. Primer de tot, jo més o menys sé que els coneixements de què és un model tradicional ja el sabeu, però sí que faré una mica, refrescaré quatre idees clares perquè després també compararem una mica. Les publicacions tradicionals es diferencien bàsicament en dos grups. Serien els treballs presentats a congressos i els articles. A congressos generalment estem presentant treballs a mig fer, que el que volem fer és portar-los a un lloc on hi ha gent que treballa en el nostre mateix camp i que interaccionin amb nosaltres, que ens suggereixin millores per finalment poder fer un article al final. A més, el que tenim en un congrés és que sí que té una difusió limitada, però afina en el nostre camp de treball. Llavors allà tenim gent que coneix el nostre camp de treball, per tant també pot interaccionar fàcilment. Els articles, normalment són per mostrar les investigacions finalitzades. És el document científic més reconegut i té una àmplia difusió. De fet, totes les universitats de tot el món, doncs, a les seves biblioteques tenen subscripcions als articles i els articles, tothom té accés a aquests articles. Val? Siguin del camp que siguin, a més, tothom té accés al seu ordinador de les bases de dades, és la difusió més àmplia que hi pot haver. Un dels principals problemes que tenim amb les formes tradicionals dels articles és el que seria el sistema de revisió per parells o l'avaluació d'experts, que és la forma que s'utilitza en els articles per validar els treballs que presentem en revistes. Bàsicament, la revisió per experts es basa en que d'aquesta manera s'assegura que els treballs presentats tenen qualitat, són originals i tenen rigor científic. És una forma d'assegurar aquest punt. Però tots sabem que el procés de revisió d'un article és complex. O sigui, primer de tot, nosaltres enviem un article a una revista, ens fan una selecció preliminar, si compleix els requisits de la revista, si compleix les normatives, etc. I és aquí on entra el refri o la persona, l'avaluador, que fa una revisió i dona una valoració. Aquesta valoració pot ser que ens refugin l'article, pot ser que ens l'acceptin si fem unes modificacions i per tant torna a fer el cicle, o s'accepta l'article. I finalment llavors s'aconsegueix la publicació. Molts cops enviem una revista, arribem a l'article refusat i tornem a començar el procediment en una altra revista. De forma que la comunicació científica tradicional mitjançant un article és una tasca molt llarga, lenta i que dura molt en el temps. Una mica la publicació és una marató, no és una cursa de velocitat. Aquesta frase m'agrada molt perquè crec que tothom que ha intentat ja fer una publicació sap el que pot arribar a costar. A tall d'exemple, poso dos exemples contrastats que a mi m'han passat perquè veieu una mica que no tot és tan lent i llarg com pot ser, però tampoc tot és tan curt com voldríem. No? Són dos articles que bàsicament que vaig escriure es van escriure al llarg del 2010-2011, que la diferència entre els dos és molt petita. O sigui, els dos utilitzen la mateixa metodologia, únic que un afegeix al final un tipus d'anàlisi que en el primer no hi era, i per tant feia que l'article fos molt més potent,
a nivell de vendre. Fixeu-vos que el primer ens el vam enviar a l'octubre del 2010, ens vam rebre la valoració a final d'any, el vam tornar a enviar, ens el vam refusar a l'abril, vam anar a una revista nova, la valoració, el vam tornar a enviar, ens el van acceptar, la van publicar, el juliol del 2012. Estem parlant de quasi dos anys de publicació d'un article. El primer article ens el vam enviar al març i el CIR està publicat. Que duri, que en quatre mesos tinguis un article publicat, és un fet bastant excepcional. Si ens el van acceptar directament, jo crec que bàsicament la diferència entre aquests dos és que aquesta revista té un índex d'impacte molt elevat, de sobre 3, i aquesta té un índex d'impacte normal, de 1,5. I això sí que és veritat que amb revistes d'índex d'impacte doncs s'aconsegueix que els processos a vegades s'accelerin. Però en tot cas, és una forma, això és bastant més habitual i és una forma que demostrar que realment podem tardar molt de temps en que el nostre treball sigui públic. Les publicacions tradicionals tenen aquest inconvenient, que el temps de publicació és més llarg, però a més també tenen altres inconvenients, com que els drets d'autor, que nosaltres som els autors, els hem de cedir. Hi ha revistes que s'ha de fer un pagament previ a publicació. Ara no s'estila tant, però antigament, quan no hi havia internet, doncs, les revistes només s'imprimien, eren impreses. I si volies que hi haguessin imatges en color, havies de pagar. I era car pagar un article. I a més, jo crec que un altre inconvenient, que també ho coneixem bastant tots, és que els autors novells i els grups d'investigació de consolidats ho tenen molt més difícil que gent que ja té un nom i cognom dintre la comunitat científica, o gent que provenen de grups potents o que venen apadrinats. Hi ha segons quina persona que amb segons quin nom envia un article i automàticament ja l'hi publiquen. Sigui perquè és col·lega de l'editor, perquè té una reputació, clar, i en canvi una persona que acaba d'entrar en el món no coneix la comunitat científica, no el coneixen a ell i és molt més difícil. Un altre inconvenient és el que tenim per a la institució. La institució està pagant el treballador el sou, està pagant després els gasts, el cost de la publicació i després la subscripció de la revista per accedir a l'article. Com que això és pagar tres cops el mateix, una mica una contradicció. Per tant, vist aquests inconvenients, el que sí que podem dir és que amb els nous models que ara parlarem de comunicació científica, aquests inconvenients no hi són. No? Tenim altres inconvenients, però aquests, com a mínim, amb els nous models via internet els guanyem. De les publicacions tradicionals, només afegir dues coses que jo crec que són interessants i que ja ens introduïm una mica en com millorar la difusió del nostre coneixement, de la nostra difusió del nostre treball via internet i ja també amb les noves metodologies en el paradigma. El primer és dipositar un EPI en el dipòsit institucional. Nosaltres tenim un article publicat i el dipositem a l'EPRI. Això genera moltes avantatges, això els de biblioteca us explicaran. El primer, bàsicament, és que ells ja miren si l'article pot ser visible o no, perquè depèn de les revistes donen permís, depèn de quines revistes no, i si donen visibilitat, també s'indexa molt més fàcilment i és molt més fàcil trobar, i després que poder, això tampoc, però si vas a la web de la revista a buscar el teu article, has d'estar subscrit i en canvi per allà doncs pots veure l'article, no? Per tant, sempre dipositar-lo és bo per la visualització i també després pels punts PAR, val? O sigui, utilitzar via d'edat també i és important. Una altra cosa és comprovar que l'article ha sigut indexat correctament a les bases de dades, Scopus, EasyWeb, o sigui, veure el nostre perfil com a investigador, si en tenim, perquè un investigador novell que encara no ha publicat, doncs, però encara no hi té res, no? Mirar que tot el que estem publicant està sortint allà, és molt important, no? Que, per tant, que tinguem visibilitat i nosaltres reconeixes un seguiment de tots els autors que et citen per veure doncs, si et citen bé. No? Jo, aquí, bàsicament, jo crec que el més important de tot és el que se'n diu el nom bibliogràfic únic. Això és molt important. Ja no hi ha, com en les publicacions tradicionals, com en les noves publicacions. Utilitzar el mateix nom sempre. Per exemple, en el meu cas, utilitzo els dos cognoms junts amb un guió. Nosaltres, els que tenim noms llatins, tenim un nom i dos cognoms. En canvi, els americans, sabeu que tenen, o els anglosaxons, perdó, tenen diversos noms i un únic cognom, no? Per tant, nosaltres, si jo envio el meu, en una revista, Jordi, Mercè, Noguer,
poden arribar a interpretar que jo em dic tinc dos noms i un únic cognom i em poden arribar a firmar JM Noguer. I quan en canvi jo, no és el meu nom, no és així. En canvi, doncs, posant un guió, ells entenen que és un nom i que és un cognom. Val? Hi ha gent que no es firma amb un nom i un cognom. Això depèn de cadascú, doncs, si vol donar, si té un cognom que pot ser molt habitual i per tant no generarà duplicitats o pel tema això. Però en tot cas, el més important és que sempre, siguin articles, siguin congressos, sempre utilitzeu el mateix nom. Això és el més important de tot. Perquè després les bases de dades, aquestes, uneixen tots els papers que són teus en un mateix perfil. Per exemple, en el perfil d'Scopus, Scopus és una base de dades que, a més d'articles en revistes, també hi ha abstracts de congressos, congressos notables, congressos importants. Per tant, hi ha més un bon lloc on anar a mirar per, diguem-ne, tot el que estem fent. Va, doncs fixeu-vos que Scopus, jo tinc el meu nom únic i aquí hi ha tota la meva informació dels documents que hi tinc. Va, i veieu que aquí hi ha tots els documents, n'hi ha que són de revistes, però n'hi ha que són de conferències i sempre tenen el mateix nom. Va? També val la pena vetllar. Per exemple, a mi em va passar un cas, que és amb un company, que vam estar treballant junts en un projecte concret fa temps, ell va enviar una ponència a un congrés i va posar el meu nom. Tampoc m'ho va dir, però després quan li van acceptar em va enviar un correu i em va dir, mira, que m'han acceptat aquesta presentació en un congrés, que hi ha el teu nom, et passo les dades. I ell no va escriure el meu nom correctament, sinó que, a veure si ho trobo, va escriure només un cognom. Vale? Mira, coses que passen, no, ell no ho sabia com el meu nom tipogràfic únic. Doncs jo, via Scopus, després vaig trobar aquest document i vaig dir, els vaig dir, que aquest sóc jo. Ells mateixos llavors ja van fer el maig, van fer el creuament de dades i van ajuntar tot en un perfil. Clar, això d'aquesta manera, el que estem fent és que si una persona busca la nostra feina que estem fent, doncs busca el perfil d'investigador a la base de dades i troba tots els papers que hem fet. D'aquesta manera augmentem la nostra visibilitat i no estem dispersos. Val, i això jo crec que dins del que serien les metodologies tradicionals són les coses que s'haurien de fer com a mínim per augmentar l'impacte de la visibilitat d'internet. Amb els nous models de publicació científica, que és l'aparició d'internet, apareixen noves possibilitats, noves avantatges i també nous inconvenients. Nosaltres busquem, no és poc gaire bé, on busquen informació científics, ens trobem que bàsicament ho busquen a motors de busca d'internet, a Google Scholar, busquen directament a Google molts cops els articles. Sí? Més que no pas amb anar a buscar amb catàlegs de llibreries, de biblioteques, perdó, o via que algú hi ha dit, o buscant aquí, documents amb altres llocs. O sigui, bàsicament utilitzen motors de búsqueda. Per tant, també es vol saber que nosaltres, si volem que estigui publicat algú i que tinguem accés, que estigui ben indexat. O sigui, una mica el del repositori institucional. I amb quina freqüència els investigadors comenten temes científics dels seus àmbits? Fixeu-vos que la freqüència doncs que parlen via Facebook, Twitter i blogs. Aquí, més que els percentatges, jo el que em quedo, que és el més important, és aquesta última fila, el mai. El 40% dels científics mai en parlen a Facebook, però és que el 26% mai en parlen a Twitter. Això vol dir que hi ha un 60% i un 75% que n'estan parlant a Facebook i a Twitter. Els blogs és menor, però estem parlant d'un contingut bastant elevat de científics que parlen dels seus àmbits temàtics a les xarxes socials. Per tant, és interessant també estar present a les xarxes socials per trobar aquests científics i veure què en parlen, també nosaltres per ser-hi. Doncs una mica, el que es tracta una mica és veure com hem d'utilitzar aquestes xarxes socials, com hem d'utilitzar aquestes noves maneres de comunicació per difondre la recerca. El primer és el blog. El blog, bàsicament, és un diari interactiu personal. Si nosaltres, és un seguit d'entrades que tu escrius via la data i van apareixent.
tu pots comentar temes del teu àmbit de la cerca, pots comentar si has anat a un congrés, pots comentar que t'han publicat un article, pots comentar que fas un curs, que has anat a un curs, o també pots escriure articles nous directament al blog. Fer un article de reflexió, bueno, tu pots fer el que tu vulguis, aquí pots publicar moltes coses. L'avantatge és que permeten la difusió de forma gratuïta entre un gran públic. Augmenta molt l'impacte de tot el que fas, perquè és fàcilment accessible per tothom, i hi ha la possibilitat doncs, que et citi, per exemple, en Twitter, doncs, que et retuitegin, o que comparteixin a Facebook el que tu has penjat, i que a més, doncs, totes aquestes xarxes socials i el blog mateix, a l'entrada, es permet la discussió. No? Per exemple, en el meu cas, en un blog, no? I el que faig allà és cada cop que faig alguna cosa, o sigui, tinc, bueno, aquí la resolució, hauríem de canviar. Sí, canviem la resolució. Va, millor. Fixeu-vos que aquí, és com els que heu fet el profi, sabeu del portfoli docent, doncs una mica aprofitar el material del portfoli, de qui soc, doncs també explicar un seguit de pestanyes, també explicar doncs, les publicacions, els congressos també, em serveix doncs, per ficar una mica el meu currículum, la innovació educativa, les línies de recerca, les evidències de classes, i quines assignatures he fet, quines tesines o quins prefaces he dirigit, bueno, una mica, doncs em serveix de currículum, però a la pàgina d'inici jo vaig publicant coses. Val? Què publico? Doncs en quina freqüència? Depèn de quan faig coses. Per exemple, tinc un col·lega que ha presentat un treball a un congrés la setmana passada als Estats Units. Jo no hi he anat pas aquest treball, jo hi he col·laborat. Doncs he agafat un abstract del llibre de congressos, l'he penjat aquí i he explicat, mira, doncs ja això que hem parlat aquí. Uns cursos que he de fer al gener. Doncs ho penjo aquí, penjo la informació. Això, la majoria de coses d'aquestes ni ho he escrit. He fet la còpia del lloc on un text que ja existia. O sigui, jo no he perdut el temps en publicar aquí. Per exemple, una ponència a un congrés de RIMA que es va fer el juliol. Doncs, no? Un vídeo que una entrevista que m'ha fet a l'Ugell de Rassa, doncs hi poso el vídeo aquí. Això va posar el congrés del juliol. Veu? Doncs aquí tinc la presentació amb les transparències, però que tampoc no hi tinc tota la informació, vaig penjant, i aquí vaig tenir ja la informació i és una mica i cadascú, hi ha diversos blogs, cadascú ho fa en el seu estil, però l'avantatge d'un blog és que és una pàgina web que ja ve definida, ve dissenyada, que no t'has de preocupar, només t'has de preocupar d'escriure. Que això també és un gran què. Després, una altra de les eines és la publicació en accés obert. Si publiquem qualsevol document, hi ha una llicència Creative Commons que tothom hi pot accedir. Sí, no hi ha pagament, no hi ha el copyright d'un article, doncs que s'ha de, que l'article, doncs depèn de com tu no el pots anar mostrant perquè el copyright el té la revista. No? És immediat, online, lliure, no hi ha restriccions, si tothom en pot fer servir, no? I és un bon lloc, és una bona manera doncs, d'utilitzar aquest UPC Commons, en el cas de l'UPC, per deixar-hi documents que nosaltres volem que siguin visibles, d'una forma ràpida. Una altra de les opcions és utilitzar les xarxes socials. Les xarxes socials jo en diferenciaria en dos tipus. Les generalistes, o sigui que no són de cap tema en concret, i les que són específiques de recerca, que ja en parlarem al final. Les generalistes, doncs tenim les que ens permeten crear recursos, per exemple, YouTube, que ens permet penjar vídeos, Flickr, que són galeries de fotos, en UPC Commons seria de recursos perquè pengem documents, script o slideshare, que hi podem penjar presentacions, etc. Aquí pengem els recursos.
jo el que faig és, aquí tinc recursos, llavors aquests recursos, el blog, quan escric un article, utilitzo aquests recursos i després utilitzo les xarxes de comunicació com Twitter, Facebook, inclús LinkedIn, Google+, per difondre el contingut que jo he penjat aquí. O sigui, tota la gent que em segueix a Twitter, a Facebook, jo els dic, mira, que en el blog he penjat això, no? Doncs, per tant, els hi faig arribar via aquí. Sí? Però jo tinc un campament base, que seria el Bravo, que és el blog, que és on hi vaig col·locant tota la informació. Bueno, això és, diguem-ne, amb l'Ignacional. Però jo diferenciaria també si volem difondre la recerca o si volem comunicar. Nosaltres simplement volem limitar-nos a difondre que hem publicat un article, que això és una opció. Doncs, un cop ha sortit en el journal, al cap de 2 anys, perquè això és així, fem el dipòsit a ePrints, i directament anem al Twitter o Facebook i diem, doncs, en aquesta pàgina hi ha un article, ja està. I amb això ja difonem la recerca. Això ja n'hi ha prou. Nosaltres ja hem fet un article i utilitzem, això és per dir, que aquí hi ha un article. Ja està. Això seria la versió més senzilla, però bé, és una versió que hi ha gent que la fa i és òptim, i està bé. Perquè ja estàs dient, ja estàs difonent coses que estan fent. Una altra cosa és si volem transmetre molta més informació. Per exemple, que és el que us comentava jo, que és el que faig jo. Actes, congressos, cursos, documents d'accés obert, articles també. Això, tot això, utilitzo recursos, el YouTube, escrit, el que sigui, em creo una notícia en el blog, i un cop tinc la notícia en el blog, utilitzo Twitter i Facebook per difondre això. Però com a campanya en base al blog. Jo diferenciaria entre aquestes dues maneres de fer. Una és simplement difonem que hi ha un article en una pàgina web i l'altra creem informacions i els transmetem. I cadascú ja pot triar una mica quina és la manera que vol funcionar. També podeu triar que no vol fer res d'això. Avantatges de publicar la xarxa. La xarxa promou tecnologies de transparència i col·laboració. Per tant, publicar a la xarxa, la gent ens pot respondre, ens pot venir a fer coses conjuntament, transparència, perquè estic dient, jo m'estic explicant el que estic fent, ho estic explicant jo, que més transparent que ho expliqui jo. Promou els espais de participació interactiva. Jo publico un article al blog i algú pot fer un comentari al blog sobre si agrada la meva recerca o no, però és que algú pot rebre un tuit o rebre al Facebook la notícia i ho pot comentar allà. Clar, estableix una lliga frontal contra casos de malbaratament, frau i publicació, perquè som nosaltres qui estem publicant, som nosaltres qui ho estem utilitzant i nosaltres com el nostre nom estem utilitzant això. I jo crec que una de les coses importants és que permet consolidar la visibilitat d'internet d'un científic, d'un grup de recerca, d'una universitat, etc. I una de les coses que és que els treballs de recerca publicats de forma tradicional es poden reaprofitar. O sigui, jo puc agafar un article que he publicat en una revista i crear una entrada al blog on, citant l'article aquell, doncs ho acabo d'explicar en una de les paraules o només depèn, cadascú pot triar el que es pugui fer. Clar, també té desavantatges publicar a la xarxa, no us penseu. Ja segurament qui esteu pensant, això no em dona punts pare, això no em serveix. Bé, el problema és el control de la qualitat i el control de la informació. O sigui, nosaltres diguem-ne, sabem que som nosaltres qui ho estem fent, però no sabem què passarà després, no? A vegades és difícil conèixer i fer les crítiques, els nics, no?, que utilitza la gent. Molts cops, tu no vas anar a criticar un blog d'un científic a la seva feina, o de por morro, no n'hi ha si li criticaràs. I jo crec que és el més important, és que això no es considera dins dels sistemes d'avaluació de les agències nacionals d'acreditació, centres d'investigació, les universitats, etc. Llavors, quin és l'equilibri que jo crec que aquí hi ha un punt? A veure, jo crec que també és diferent el concepte de doctorant i hi ha investigador que ja té les seves publicacions i això. Si un doctorant és allò que típic que ha de fer el doctorat, no? Per tant, si perdre el temps en coses d'aquestes, jo entenc que diguis, jo no hi puc perdre el temps amb això. També és veritat que un doctorant, doncs, fins al final de la seva formació no té moltes publicacions que mostrar, no té moltes coses que explicar, perquè igual tampoc vol explicar els resultats intermitjos de la seva tesi, o sí, no?
Per tant, diguem-ne que utilitzar totes aquestes tecnologies, utilitzar un blog, com comentar totes aquestes coses i això, diguem-ne que jo entenc que dius que per mi això no em serveix perquè és una pèrdua de temps i jo el que necessito és fer els articles, els punts par i això. Doncs possiblement és un raonament que és defensable. Després, una altra cosa és un investigador doncs, que ja ha acabat la tesi, que fins i tot està acreditat, que ja té una plaça fixa, això que no existeix ja, aquestes coses no existeixen, però que en tot cas diguem-ne que la feina bruta de les publicacions ja l'ha feta. Doncs això li pot ser una eina per millorar el seu impacte. O sigui, jo continuo fent articles perquè els necessito per acreditacions, per punts part, per tot el que sigui, evidentment. Però això em dona un plus, a més, de difondre altres coses, estar en contacte i això. Llavors, Joan, és que jo no vull perdre el temps amb això. Bueno, aquí cadascú decideix. Però sí que és veritat que jo crec que hi ha una diferència entre l'impacte que pot tenir utilitzar aquestes tecnologies en un pre-doc i en un post-doc. Molt bé. Per acabar, anem a parlar una mica també de xarxes socials de la recerca, que també n'hi ha. Si una xarxa social, sabeu què és, no? Facebook, Twitter, etc. N'hi ha moltíssimes. I la interdependència que crea entre els elements de la xarxa social són variades. Amistat, parentesc, interessos comuns, intercanvis financers, creença, relacions sexuals, coneixements, prestigi, etc. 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 Sabia que riuries. però també n'hi ha de ciència. També hi ha xarxes socials que l'interès comú és la ciència. Quines són aquestes xarxes socials? Bé, jo en conec tres. Potser n'hi ha alguna més, però crec que aquestes tres són les que més o menys es mouen al món. Mendeley, Resenagate i Acadèmia. La típica pregunta que us deveu estar fent. A quina he d'estar? I quina he d'utilitzar? Bé, això és una mica aquella frase de si no hi ets, no ets ningú, però ser-hi no garanteixi algú. Per tant, jo crec que ser-hi no costa res. Ser-hi vol dir tenir un perfil correcte amb la teva informació perquè la gent pugui accedir a tu, que et puguin dir, que quan busquin diguin, ostres, aquest tio treballa amb el mateix que jo. Una altra cosa és participar-hi activament. Igual no tenim temps, igual en fa manda, igual no ens agrada la filosofia de la xarxa social. Val? Hi ha moltes opcions. Però en tot cas, jo recomanaria ser-hi. Crear un perfil, val? I després utilitzar-les independentment. En què es diferencien les tres? Hi ha tres factors molt diferenciats, jo crec. La primera, per mi és la més potent, que és Mendeley. Mendeley no és una xarxa social, tècnicament, que passa que evoluciona com a xarxa social. Però Mendeley és un programari d'escriptori web de gestió de les referències. Nosaltres tenim un programa on hi tenim tots els nostres articles classificats, amb etiquetes, ordenats en carpetes, amb PDF, que els podem anar mirant, els podem marcar amb groc el que ens importa, deixar-hi notes. Tenim tots els articles allà, però que a més podem tindre articles sense tenir el PDF, doncs perquè no tenim permís per descarregar el PDF de la revista, però podem tindre la informació de l'article, tot, ho tenim allà. Podem estar a Scopus, o podem estar a Science Direct, o a qualsevol base de dades, i seleccionar 20 articles de cop que ens interessa llegir i portar-los cap aquí directament, exportar-los dintre Mendeley per llegir-los amb posterioritat. Això és un programa d'escriptori que funciona més perfectament amb Windows, Mac i Linux, o sigui que això sí que, i amb Android, amb iPhone, i amb versions també per mòbil. Però és que a més és una xarxa social d'investidors, perquè té la seva part web on tu doncs, tens el teu perfil, els articles teus, els articles que has llegit, no sé què, i pots tindre els teus amics, pots compartir papers, pots crear grups on la gent va posant papers d'un mateix tema, etc. I també una de les coses que està bé és que ofereix un giga d'espai d'internet lliure per a qualsevol persona. Després pagant pots obtenir més. En aquests moments la UPC està fent un programa de poder utilitzar Mendeley a les seves biblioteques i si al final això funciona i UPC agafa Mendeley a les seves biblioteques, doncs com que es pot comprar una llicència de grup, no sé si a 2 o 3 gigas o a 5, a 5. Es pot augmentar a 5, vull dir que realment la potència i a més l'avantatge que si funciona, que això també estaria molt bé, és que qualsevol article que la UPC o la biblioteca té llicència pel PDF, total, ja automàticament et baixa el PDF i puguis consultar el PDF sense haver-te de preocupar de buscar-lo més a saber on, no? Que sàpiga una mica que com...
m'endereix això, tenim els articles aquí, els tinc, però pots tindre els... L'avantatge també és que això, diguem-ne, funciona amb el que és el cloud computing. Nosaltres tenim internet, els articles, val? Tots, a vegades podem connectar-nos des de diversos dispositius. O sigui, jo el Mendeley desktop el tinc, el portàtil, el tinc al monitor de casa, el tinc al sobretaula del despatx, i el mòbil no el tinc perquè vaig pensar que tampoc ho faria servir des del mòbil. Però podria tenir-lo, i com que és en cloud, tinc tota la informació dels articles d'internet, i puc accedir a ells, i els actualitzi això. I l'altra cosa que està bastant bé, i que penso que és, per mi és una eina superpotent i superútil, és que quan jo treballo en Word i faig un article, funciona, no sé si heu treballat amb LaTeX, el que seria el Vivtex, doncs que nosaltres tenim aquí tota la informació nostra dels articles, i des del Word l'únic que hem de fer és cridar un apuntador cap a un article, i ell mateix després ja fa les referències al final de l'article, ordenades com tu havies demanat, amb el format de la revista que tu vols, etc. etc. O sigui, és una comoditat bastant gran. Val? Tinc convenients? Sí, però jo crec que són solucionables. Tinc convenients, jo crec, de sincronització dels articles que tens a internet al desktop, que tarden molt. Fixeu-vos que aquí, amb no sé quantes tasques, m'he intentat cancel·lar i no acaba de xutar, vull dir que no acaba de fer-ho bé, no sé què. Però jo crec que això és solucionable, perquè són problemes tècnics, i a més, la intranet de Mendeley té un sistema que tu pots comentar que tens problemes i t'ho responen molt ràpid, i bé, que tu pots dir, mira, passa això, vull dir que... que jo crec que té una projecció bastant forta. I això és molt útil per escriure articles, per compartir, i ja no per escriure en si. A part també serveix per tindre la nostra fitxa a internet, val, amb les nostres dades i això. Però bàsicament com a eina. Acadèmia és una plataforma per compartir treballs d'investigació. Jo crec que el que té bo és que nosaltres podem seguir els científics que vulguem, i quan ells publiquen un article surt aquí, si hi són, clar. O sigui, jo, per exemple, jo estic molt interessat en tota la feina que està fent un investigador d'una universitat americana de l'estat de Michigan, perquè treballa en el meu camp i m'interessa molt, doncs jo el segueixo aquí, i vaig al seu perfil i té tots els articles que ha fet. I si em fa un de nou, també està allà. Una altra cosa és si tenim accés o no, això depèn, perquè si tenim accés lliure no hi ha cap problema. Perquè t'has de tu penjar el PDF i clar, aquí hi ha una mica les problemàtiques, però com a mínim és una forma que tenim de saber què estan fent els investigadors dels nostres camps, si hi són, doncs, què estan actualitzant. Per exemple, va bé quan dius, ostres, aquest autor, allò, vas al Google, a veure quins articles ha fet aquest autor, no? Doncs si aquest autor està aquí, els tens tots allà. I això, per exemple, és una funcionalitat bastant interessant. Jo tampoc us he dit jugar molt més que per això, val? Però hi soc, tinc el meu perfil, i a més hi tinc els articles amb l'abstract, no hi tinc el PDF, val? Però veus si algú ho ha llegit, si algú ha interaccionat, val? Fixeu-vos que hi hagi els papers, però hi ha el PDF en alguns documents que estaven ja a OTC Commons, per exemple, això sí, però, per exemple, a veure, aquest d'aquí l'han llegit 5 persones, per exemple, aquest 4, de moment ja és algú, no? Millor això que res. I l'última, ResearchGate, jo aquesta no l'utilitzo, però també tinc el meu perfil, perquè la filosofia a mi no acaba de convèncer, però això no vol dir que a algú altre li convenci. Bàsicament jo crec que el que fomenten és que hi hagi temes de debat i que la gent participi dels debats. O sigui, algú fa una pregunta i llavors representa que busca una interacció, fomenten que tu publiquis resultats en brut, que tens, en articles, i una mica la filosofia del crowdsourcing, que és això del treball en massa, aquest diem-ne lliure, que no sabeu què és el crowdsourcing. Bé, hi ha moltes empreses que ho estan utilitzant, que és que en lloc de pagar investigadors, doncs fan una proposta oberta dient investigueu sobre aquest tema a la comunitat, a tot el món, i la gent des de casa seva fa les seves aportacions. Hi ha una mica com el Linux, diem-ne, seria la filosofia inicial, una filosofia molt embrionària de crowdsourcing, doncs arriba tota la informació allà, de tothom, i a partir d'aquí del treball aquest en massa de molta gent, vull dir que és el que és com a partir d'aquí desenvolupen d'això. Henkel i empreses importants ho fan, eh? Hi ha fins i tot un compositor americà que es diu Eric Whittaker que utilitza el crowdsourcing via YouTube per fer obres corals. Demana a la gent que es gravi a casa seva amb el YouTube ell sol cantant una veu i li arriben 10.000 persones cantant cada una la seva veu, les barreja totes i fa una obra. Molt interessant, doncs, és crowdsourcing amb un altre això. I aquí ho fomenten bastant això, que la gent vagi fent aportacions,
i que vagi una mica així. I a més, ha rebut, i jo rebo bastants correus, però rebo bastantes crítiques que per spam. Però jo en tot cas hi soc, allà, tinc el meu perfil, mai se sap, perquè mai se sap que si un dia un investigador entra allà, busca informació d'algun dels meus tòpics, troba el meu perfil, mira els meus papers i diu: ah, doncs aquest tio m'interessa, li envio un correu i a veure si podem fer alguna cosa junts. No? Sempre, per tant, sempre és un avantatge que s'ha de tenir en compte. Bé, doncs per acabar la xerrada, us deixo un link que és el Slow Science, que és un manifest que han fet un seguit de científics que diuen que ells són científics, que ells no fan blog, que ells no tuitegen perquè això els hi pren temps i expliquen que no fan totes aquestes coses. Llavors, us deixo també un link del Xavier Lasalta, que és un professor de la Universitat de Barcelona, de l'Ensegla, de l'Ocla, no m'equivocaré, bueno, que és d'on vaig treure aquesta informació i ell, a sota, és una persona molt posada amb els temes 2.0 i a sota, diguem-ne, els hi contesta totes les seves propostes i els diu per què ho han de fer, no? I crec que si algú, doncs, en aquest moment està pensant: jo soc científic, jo no escric blogs, jo no vull utilitzar Twitter, jo això em roba massa temps, doncs que faci un moment per aquest blog, que s'ho escrigui, és que va funcionar. No? Teòricament, si tot va bé, espero, així, no? Això és, doncs, pensava que s'hauria actualitzat la xerrada aquí, no? Doncs mirem actualitzada en directe. Ja està la xerrada, perquè si teniu preguntes a fer així, que passa que jo el que aniré a fer és... A veure... És a penjar el blog, el blog és jordimercer.wordpress.com, i així quan arribeu al despatx podeu trobar ja el PowerPoint. Va, si hi ha preguntes, les podeu fer, mentrestant, o així, o no sé. Jo, si em permet, enviar un parell de... Sí, tant, fes. ...del que has dit. El tema de la NBU, que m'agrada la recomanació aquesta que has fet, sobretot per la gent surt a l'ISES, perquè està demostrat científicament que hi ha com un 40% de científics d'Espanya que estan mal indexats a les bases de dades. I tu has mostrat a l'Scopus, a Web of Knowledge també facilita el fet que vosaltres us identifiqueu, envieu un missatge i envieu tots aquests articles, són meus. Hi ha una iniciativa a nivell internacional, que és WorkIt, que ja que funciona, i que és, tu vas a la pàgina web d'WorkIt, d'aquest organisme, et valides com a científic i et donen un número, i aquest número és com el número del DNI, a partir d'ara, doncs, és el que fiqui tot suposa la signatura, i serà perquè no passi això, no?, de que estigueu indexats de diferent manera. Sí. I després una altra cosa diferent. WorkIt. L'únic és que EasyWeb només hi ha papers i de no totes les revistes. En canvi, Scopus hi ha, jo crec que és molt més, hi ha moltes més coses perquè hi ha congressos i llavors per això... EasyWeb, jo em sembla que si a Scopus hi tinc 8 o 9 entrades, a EasyWeb si hi tinc una, ja. Això, i vull dir que és, hi ha revistes que jo encara, EasyWeb, o no les he trobat, ni ho he buscat. Va ser que el factor d'impacte sobre el web no val la pena. Sí. No, però revista JCR i allà no hem trobat els articles. Bé, teòricament... És una altra està publicat. Blau, ja està aquí. Relacionat amb l'accés obert, aquesta setmana és la Setmana Internacional de l'Accés Obert. Ha passat una mica, ho està passant així d'incògnit. Tenim novetats a la pàgina web de la biblioteca. I una de les novetats és que per exemple hem seleccionat revistes en accés obert que tenen un factor d'impacte. Per tant, si de la vostra disciplina entreu i veieu una revista esbiant, és també per promoure el fet que a vegades es desestima, no? A l'hora de fer el submit d'un article en una revista, dir no, l'accés obert no hi haurà impacte. Jo treballo amb, conjuntament amb un grup de recerca en paleontologia amb biòlegs. Hi ha una revista que és Polsone, que té un índex d'impacte 5, i és accés obert. S'ha de desmereixer gens.
O sigui, l'índex d'impacte 5, eh? I és accés obert. O sigui que no, però no és, que no s'ha de desmereixer gens, gens, perquè tot, tot. When you publish in social networks, your articles, how do you protect them so other people don't steal the content? Do you put a password? No. They can steal you the content because if it's a paper, the paper is already published. Yes. And yeah, you need to take care what are you publishing. Of course, if you put your phone in here, like yesterday, so showman TV showman Paula Vázquez, no? There was a girl on the TV that put her phone in Twitter, and all the people know her phone. Okay, if you put this, it's your problem. So you be careful to put only the things that you want to write here. And if it's a paper, don't worry because you put the link, you write the link from the journal, and there is a paper in the journal. The paper talks about blah blah blah, and it's enough. Okay, so you only write in your blog after you have published. Yes. Yeah. That's my option. Yeah. Has comentat que tu també fas partícip de la teva comunicació científica en xarxes que no són específicament de ciències, com pot ser el Facebook, etc. Tu recomanes tenir dos comptes de Facebook, una pel personal i jo hauria de recomanar. Sí, clar, jo entenc que hi ha coses que a vegades es poden barrejar i no sé fins a quin punt és. Ja. Afavoreix o l'empanya. Sí, que passa que, a veure, jo hauria de recomanar. Moltes coses diem a les xarxes socials que tampoc no són d'interès científic ni molt menys. Però tampoc em considero com suficientment, diguem-ne, aquí al high level com perquè crear-me un perfil de feina i... En tot cas, a Facebook el que pots fer, a Facebook pots fer una pàgina, no un perfil. La pàgina, els artistes de música tenen el seu perfil privat, possible, i una pàgina et fas fan, llavors pots fer la teva pàgina de... Jordi Mercè, investigador. No? Llavors allà tu et fas fan i jo quan publico una cosa al blog o així, surt allà. Sí, però jo en aquests moments... A les xarxes socials, al teu perfil, tu per exemple has d'acceptar la persona perquè pugui veure. Tu realment no saps a qui estàs acceptant, no? Llavors, bueno, hi ha molta gent que utilitza la xarxa social exclusivament per això. Jo dic hi ha molta gent que utilitza més comenta coses de la seva feina i així, que has té opció. Jo t'he explicat, jo, com que utilitzo més a nivell personal, doncs aquí sí que hi ha un tema, però hi ha gent que no. Llavors, si dius, no, és que jo vull diferenciar, doncs a Facebook crea't un perfil personal, per teu, per comentar les tonteries que tu vulguis, i després crea't una pàgina, la pàgina que la gent hagi de marcar el m'agrada i allà és un comentari d'aquestes coses. Però clar, jo no ho faig perquè penso, qui marcarà el m'agrada de la meva feina? Total, quatre amics meus que hi ha, total. Vull dir que depèn de com, tampoc no sé fins a quin punt encara en aquests moments. Saps? Quan si comences a agafar un nivell allò que ja estàs a la cúspide, no? Champions League i així, dius, va, d'acord, potser sí, va, és bueno. Posat pot perseguir, eh? Sí. Jo, perdona, Jordi, jo crec que va ser del... l'aula que no s'ha sofrecido, del trabajo, y a mí me ha sido muy útil, pero tengo cosas que no serán muy útiles. Luego te quería comentar alguna cosa, por ejemplo, igual de importante que es seguramente colocar bien el apellido para que te busquen bien. Lo mismo es importante poner bien el nombre de la universidad. A menudo, pues, más en nuestra universidad, ¿no? El nombre de escuela, departamento, grupo, el nombre de la universidad más puesta, el nombre de la universidad traducido en inglés, etcétera, etcétera. El nombre de la universidad nuestra de posicionamiento internacional, sabes que desde hace ya un par de años es Barcelona T. Y eso es importantísimo porque si la universidad se posiciona bien, vosotros os posicionáis bien también dentro de lo que es la red. Luego, me gustaría también comentar que has explicado de alguna manera de qué manera dentro de lo que es el ámbito científico vosotros podéis dar a conocer y divulgar vuestras investigaciones. Incluso has salido del límite de lo que son las redes sociales científicas y habéis sido
Facebook, que a Twitter, etc. ¿No? Y yo creo que de alguna manera o sería conveniente que penséis también más allá de lo que son los círculos estrictamente científicos y penséis en el señor que está tomándose el bocadillo en el bar, para que pueda también recibir los resultados de vuestra investigación. Es decir, que penséis también en medios de comunicación de masas, periódicos, televisiones, radios, y que penséis en el servicio que tenéis la universidad. ¿Es problema tuyo? Lo que quiero decir es que no os olvidéis también de ese ámbito, que por mucho que las redes sociales tengan el impacto que tienen, los medios de comunicación de masas, tanto periódicos como televisiones, radios, siguen teniendo la potencia que tienen. Y me parece que contigo en algún tema hemos trabajado. Y luego, un par de veces has comentado de que hay gente, bueno, que quizá que piensa que esto es perder el tiempo, es verdad que es un trabajo a medida, ¿no? Pero yo os aseguro, con la experiencia que he tenido trabajando con temas y resultados de investigación de científicos en este campus, que en absoluto es perder el tiempo. Os aseguro que posiciona al científico de una manera, pero brutal. El hecho de divulgar los resultados más allá del ámbito estrictamente científico lo posiciona internamente y lo posiciona externamente y que genera. Sí, home, jo, si posa el meu nom a Google, clar, el blog surt quasi del principi. Surten altres coses meves també, doncs, d'altres coses que puc. Tot això és perquè també tinc vida social, diguem-ne així, però surt bastant aviat, que és bastant fàcil que una persona si em busca em trobi. Luego quería una curiosidad. Te has sacado una gráfica que me ha parecido asombrosa, ¿sabes? Bueno, me gustaría saber la fuente. Y la gráfica que haya sacado las cifras del 40%. Sí, això ja estava, ¿eh? Sí. Bueno, és igual, sí, com la passa. Sí, sí, ho vam treure d'ells. Ah, vale, vale. El blog és, i ja hi ha la font a sota està escrita. Sí, sí. De que hi ha una URL i vaig treure allà. I una curiositat, ¿por qué no has dicho no, esto de dedicar a un colega? Hosti, igual nadie sabe por qué. Dedicar constructivament. Ja, però costa, eh? Costa. És difícil. Jo crec que igual genera debat i el debat general, pues també visibilitat i notoriedat. Sí, no, a més a més, si tu llegis un article en una revista indexada que és una xapussa, tu pots fer una rèplica i dir això és una xapussa, i aquesta rèplica teva també es compta com a article indexat, o sigui, vull dir que això es fa, però és molt difícil, perquè jo algun cop ens ho hem plantejat en alguns moments de veure coses que dius, per aquí això no està bé, amb col·legues i així, i al final dius, no, que farem enemics, i després hi tornaran, no sé què. Vull dir que una cosa és un col·lega que et coneixes a nivell personal, que llavors, igual de fet et trobes en un congrés i ja li dius de la cara, una altra cosa és quan no saps ben bé qui és o que saps que depèn de com vegis, jo crec que és bastant complicat, eh? Jo no ho faig, si no ho així. I tinc possibilitats que no... No, des de les redes socials no científiques, per exemple, del projecte europeu, la que m'has utilitzat, com la diferència entre l'any. Sí, però és que estos projectes, no és difusió de... Sí, per als projectes europeus, en l'any, tienes debates i és possible. Jo ho pensé de si ho hablava o no, però com era de difusió de la investigació i con la comunicació de la investigació, allí no comuniques tu, entre la família. Sí. Hi ha fòrums específics. Pero sí que, vamos, no tiene que estar con la discusión, pero sí que se consigue incorporarse como socio de proyectos a través de... Sí. Es una parte de la acción para investigar. ¿Alguna pregunta más? Sí. Bueno, pues yo creo que tengo aquí, ¿eh? Gracias. No, yo sí que recomiendo que se está bien. A més, tenint en compte que si prospera el PCE, jo crec que està a la segona línia. De fet, ja hi sou, no?